Ràdio Berga ha abandonat les instal·lacions del Passeig de la Pau. L'últim pagament del lloguer del local es va realitzar el passat mes de març i l'equip radiofònic ja ha estat retirat. L'alcalde Ivan Sánchez i el regidor d'Urbanisme, Aleix Serra, han explicat que l'Ajuntament treballa amb l'Agència de Desenvolupament del Berguedà per traslladar l'equipament radiofònic a un local als baixos del mercat municipal, juntament amb un espai de coworking de l'àmbit de la comunicació. L'alcalde ha explicat que tècnics de l'Agència del Desenvolupament del Berguedà havien desaconsellat aprofitar les instal·lacions on s'ubicava la ràdio al Passeig de la Pau en tractar-se d'un local privat amb aspectes normatius de disponibilitat i accessibilitat que el feien poc recomanable. El nou projecte preveu aprofitar un espai de titularitat pública que posi la primera pedra per la reactivació del mercat municipal. En concret, el consistori i l'agència han ideat un espai de cotreball per a professionals de la comunicació, on s'hi col·locaran els equips que encara es puguin aprofitar de Ràdio Berga i se substituirà tot allò que hagi quedat obsolet per tal de posar-ho a disposició dels usuaris com a espai de gravació. La voluntat és habilitar l'espai de cotreball durant aquest any 2023, que passarà a formar part de la xarxa de coworkings que l'agència vol establir a Berga, Cercs i Gironella. Sobre la possibilitat de tornar a impulsar Ràdio Berga, l'equip de govern diu que n'estudiarà les possibilitats. L'alcalde Ivan Sánchez creu que s'haurà de replantejar i adaptar als nous temps, pel fet que els mitjans de comunicació estan canviant, amb la desaparició actual de moltes ràdios locals.